Hola a tots i a totes, anem a seguir aportant exercicis per al projecte Activa't de l'Ajuntament de Llutxent. Dir que he estructurat una sessió d'entrenament organitzada en 3 blocs diferents. Un primer bloc anirà orientat per a la millora de la postura, un segon bloc orientat per a la millora del desplaçament i, per últim, un bloc enfocat per al treball abdominal. Sentant-nos en el primer bloc, exercicis per a la millora de la postura, sabem que ara són dies durs en els quals no tenim gens de mobilitat. A continuació, el que anem a veure és una seqüència d'exercicis que la meva recomanació és fer-la entre 10 o 15 repeticions i partem un descans entre 12 i 15 segons de tota la seqüència d'exercicis. Destacar 2 coses. La primera, aquests exercicis es poden realitzar en pes, però un pes que siga moderat, o bé 2 botelles d'aigua o 2 pedes menudes, o sense ningú tipus de pes. Quan acabem tota la seqüència, com he dit, descansem un minutet. Aquesta seqüència, si voleu, la podem fer màxim fins a 3 vegades. Pressure pushing down on me, pressing down on you. No man has fall under pressure. The brains are building down, strips are family in two, puts people on streets. Eat it up, eat it up. That's okay. That's the terror of knowing what this world is about. Watching some good friends scream, let me out. Tomorrow gets me higher. Pressure on people on streets. Okay. Chipping around, keep my brains round the floor. These are the days it never rains, but it falls. Turned away from it all like a blind man. Sat on the fence, but it don't work. Keep coming up with love, but it's so slashed and torn. En aquest segon bloc anem a treballar el desplaçament funcional. Com bé tots sabem, el cor està fet per a moure's. Ara, a continuació, anem a realitzar una sèrie d'exercicis en el qual van a ser dinàmics, és a dir, són ràpids. La meva recomanació és que fem un mínim de 20 repeticions i un màxim de 30 repeticions i que per a passar al següent exercici descansem entre 12 i 15 segons. Quan acabi tota la sèrie, recupera un minutet. Qui vulgui més, que descanse més. Aquest procés el podem fer un màxim de 3 vegades. Ara bé, per a donar-li una variant a aquest tipus d'entrenament, la gent que tingui l'oportunitat de treballar en grans espais, anem a treballar en una nova modalitat, que és treballar a distàncies. Distàncies com pugui ser, per exemple, 5 metres, 8 metres o fins i tot 10 metres. Anem a agarrar la distància de 8 metres. Aleshores, jo començo el primer exercici realitzant-lo fins a arribar a la distància pactada, és a dir, 8 metres. Recupero els meus 12-15 segons i per a passar al següent exercici realitzo la mateixa distància que hem pactat, els 8 metres. Així fins a finalitzar tota la sèrie. Finalitzo tota la sèrie, recupero un minutet i aquesta seqüència la podem també fer màxim 3 vegades. Qui vulgui en algun moment fer més sèries, cadascú que es posi els seus propis límits. People on streets.
per a treballar la part abdominal i així potenciar el core i evitar problemes futurs a nivell lumbar. Si abans hem treballat en repeticions i hem agafat la modalitat de distàncies, ara us proposo fer una nova variant a l'hora d'entrenar, treballar a temps cronometrat. Us proposo diferents formes. Puc treballar 20 segons i descansi 10 segons de cadascun dels exercicis. Puc treballar 25 segons i descansar 15 segons. Puc també treballar 25 segons, descansar 20, o, qui vulgui intensificar més l'entrenament, us donen l'opció de treballar 1 minut i recuperar 30 segons. Recordeu que quan acabem tota la sèrie, recupero 1 minutet. Este procés el puguem realitzar també un màxim de 3 vegades. Watching some good friends scream, let me out. Tomorrow gets me higher. Pushing on, people on streets. Okay. Tipping around, keep my brains on the floor. These are the days it never rains, but it falls. Turned away from it all like a blind man. Sat on the fence, but it don't work. Keep coming up with love, but it's so slashed and torn. Why? I fins així la sessió d'avui. Salut i molts ànims per a tots i totes.